on es comença el menjar sofisticat. Vull dir, sempre ha sigut un menjar molt elemental, bàsic, i a partir d'ells és quan s'ha fet sofisticat, ha començat a fer-se molt elaborat, també és quan s'ha conreat. Puguem agafar molt palillo i sortim fàcilment, és posar-los amb aigua freda i que es vagi escalfant. Surten, perquè els encanta, veieu, hem posat aquí una miqueta d'aigua i van sortint tots. A l'escalfar-se l'aigua es va inflant, s'inflen, ja no poden tornar a dintre. Es cau. I es moren. Evidentment ja queden així com mig sortits i així és més fàcil per menjar. Això en diuen enganyar-los. És enganyar-los, vull dir. Quan diuen enganyar cargols ja sabeu que els estan cuinant. Sí, la cuina, fora polsera. Fora polsera? Sí. Va, vosaltres mateixes? A veure, l'anxova. Ei, mireu tots. He portat les anxoves amb sal, perquè a partir d'aquí es netegen. No sé si vosaltres les heu vistes així. Ja, sempre heu vist el filet directament. Però, a veure, l'anxova sabeu quin animal és? No és la sardina, és el seitó. És molt semblant a la sardina, però no ho és. És d'un gust no tan fort. La sardina és molt més fort i no es fa així amb sal. Bé, es fa, però no li diem ni anxova i no és tan típic menjar-ne. A veure, com ho tenim? A veure, m'encantaria que la taula quedés neta. Què vol dir? Que els ossos de les olives van a les escombraries, el plat. Aquí darrere tenim unes piques estupendes que poden anar allà i ara us donaré un drap perquè passem per aquí. Limpio la mampara, limpio la encimera, limpia la persiana. Ai, que bien que va. Aquí en el bol, que així ens podem controlar la quantitat. No, que no és atún ni sardina. Bueno, yo que sé és lo que es. anxova, això és seitó. Ja està. Las anchoas. A veure, hem dit les anxoves. Ara, us he de dir una cosa, aquestes anxoves són molt més bones aquestes que nosaltres hem netejat que no pas les que es compren en llauna, però bones amb molta diferència. A veure, això és un tema que s'han parlat molt els dies aquests, però jo crec que s'han parlat sense cap fundament. Les anxoves, a dintre. Uns alls i dolç. Va, ei, home. Molt bé. Me ha caído un poco de pepinillo, bueno, de zumo. Sí, però una miqueta de líquid aquí a la pica. El líquid, no el contingut de difractor. Un quart, No te pasa que Si dones un cop a darrere l'ampolla va més ràpid. Espera. Primero ella y después yo. ¿No? Hi ha una altra cosa, si el vinagre el poses per aquí, vas més ràpida. Ai, la mare que res. Ja, mireu. Ara, això. Un quart. No, quart. A veure, sí, una ampolla, divideixo per la meitat. Matemàtiques. I a la meitat faig un quart, ¿no? Este curso nos va a servir muchísimo para comprender el concepto de medir. Ya sé, no. Yo no, a mi no em miris, Es verdad, ya sé la Cari, mira aquí todo. A veure, mentre mirem la recepta dels cigrons saltejats que farem, necessitem pebre, garum i vi dolç, res. Jo sento que algú ha tirat un os. Aquest crec és que algú ha deixat un os de... Jo crec que aquí Jo treu una alba de batedora! Com s'ha dit? Amb els dos? No, i faríem a la pica, el neteges, gràcies. Ui, mira, se m'ha portat un tros de paper que he de generar. Això ho llegeixo. Sí. Ara tot... Claro. Som uns quants, La part només verda, les fulletes del fenoll. Posa garum, tot aquest garum d'aquí aquí. Garum. Que sí que està molt. Ei,
Ei, us n'heu donat compte com han quedat a fora? Perquè els hem enganyat. Ya la estás liando. I ara s'ha d'anar remenant tota l'estona ràpid. Ei, vale? No cuesta tant. Sisplau. Qué buen meneando yo esto que era sorprendente. Vinga, obrim! Venir tu i ara tu. Uri, si ho fas molt bé. Vinga, Marina. És que vas entrenant tot, saps? Tot Que reparteixi en 3 plats, ja està. Com a mínim, un cargol sí que heu de provar. Si us agrada podeu repetir, però un, sí. Un escuradents per cadascú, sisplau. Una altra cosa, us ho ensenyo. És fàcil de treure, els encertem, després el traiem i veieu que surt tot sencer. La part final La tens que treure. la deixem a dins perquè és, doncs, on hi ha els excrements, diguem-ne, i els deixem perquè no hem purgat el cargol. A veure, hi ha cargols que sí que es mengen tots sencers quan els deixes 3 dies que passin gana o menjant les herbes que tu vols i així tenen el gust d'aquestes herbes. Però aquí no ho hem fet, això només els hem rentat, per tant deixem l'última part i el cargol l'agafem, el passem per aquí i ens el mengem. Viscosos pero sabrosos. Bueno, no està malament. Una entrevista. Què t'ha semblat el menjar romà de la cuinera Eulàlia Alfaro? Està bo? Què és el que més t'ha agradat? Los caracoles. Els caragols, molt bé. Ara estàs atacant els... Ha estat bé, però està boníssim, Els caragols? Impressió, no? Hola. Està bo, està bo.